La taula per votar el multireferèndum s'ha instal·lat a Cardedeu, tot i la prohibició de la Junta Electoral. El cultiu de transgènics, la necessitat de pagar el deute considerat il·legítim o la possibilitat de tenir un control directe sobre el sector energètic han estat algunes de les qüestions consultades pel multireferèndum. Els convocants han basat la seva decisió de tirar-lo endavant en el recurs que s'ha presentat al Tribunal Suprem. És una iniciativa que va començar el 23 d'abril, votant per internet. Durant aquesta última setmana s'ha fet el vot anticipat i avui és la jornada gran que es fa en unes 300 taules tot Catalunya votant al carrer. El motiu principal per participar en aquesta iniciativa era la possibilitat de fer-se sentir de manera directa. Una visió crítica de la democràcia representativa actual ha estat l'eix compartit entre les persones entrevistades per Ràdio Televisió Cardedeu. Penso que l'autèntica democràcia no consisteix en delegar el meu vot un cop cada 4 anys, sinó que tant que els nostres polítics són plan de que vivim en un país democràtic, que vivim en un país democràtic, doncs estaria molt bé que de tant en tant ens consultessin sobre temes realment importants, doncs com l'ús de transgènics, quin tipus d'energia volem, si volem o no privatitzar hospitals, escoles, etc. Jo penso que és una iniciativa que s'hauria de fer amb tot, només pel fet de que la gent pugui opinar sobre temes que no ens deixen opinar d'una altra manera. I bueno, no sóc d'aquí Cardedeu, sóc de Sant Celoni, he hagut d'agafar el cotxe i venir fins aquí, però pensava que era una cosa pues, que valia la pena. Jo he votat el multireferèndum perquè penso que en una democràcia real se'ns ha de preguntar totes les coses que ens afecten directament. I les coses que ens afecten directament, per exemple, el pagament del deute, els transgènics... Una hora després de començar les votacions, els Mossos d'Esquadra han identificat a les persones de la taula. Tot i això, la gent ha pogut votar fins a les 6 de la tarda, moment en el qual la policia autonòmica ha ordenat la retirada de la urna. A Cardedeu han exercit el seu dret a vot al multireferèndum 523 persones. La participació a tot Catalunya ha estat d'unes 30.000 persones.